Benvinguts a Punt i Seguit, el programa on acaba la teva jornada laboral. Avui comencem el programa i l'hem de començar brindant, perquè avui tenim beguda, avui tenim brebaje. Llavors... Salut, nois. Salut. Per tots vosaltres. Us paguem publicitat, avui? Tant de bo. No, és cervesa marca blanca, com clarament es pot veure. Exacte. Haurà de fer un burn... Com es diu? Un blur d'aquests, sí. Sí. Blur. Bon grup de música. Exacte. Soc més d'Oasis, però bueno. Bueno, Presentem a la tribu. Presentem Jordi... com sempre, un dijous més, per motius desconeguts, però aquí estem. Exacte, aquí segueix, ja és un... Dijous, segur? Dijous. Dijous. El Jordi en aquest programa és el xiclet sota la taula que no marxa mai, que sempre està allà, no? I que sempre és com confiable. Sí, gràcies, jo també t'estimo. I avui tenim amb nosaltres Sergi Torrecillas. Què tal? Com estàs, Sergi? Molt bé, aquí, disfrutant d'una tarda assolellada. Sí, la veritat. Home, portem una ratxa de dies rúfols i grisos i londinenses, pràcticament. Sí, llavors, avui ja està bé, per això hem tret avui les cerveses que sé que tots ens esteu escoltant a la ràdio, ¿vale? Recordem que estem a Ràdio Sant Fruitós i que ens podeu escoltar cada dijous a les 6 de la tarda. No, cada dijous no, perdó, encara la liaré. El primer i el tercer dijous, perquè si no us perdeu el ple de l'Ajuntament. No us el perdeu, també. Exacte, però... és bastant més interessant. Exacte, però... aquest cop sí que crec que us vull convidar a tots a veure-ho a través de Spotify o a través de YouTube, que hi ha vídeo, i així podeu fer una cervesa amb nosaltres. Així que, si realment heu acabat la jornada laboral, espero que ara us obriu una cervesa o la vostra beguda de preferència. I si mireu en vídeo, veureu la camiseta de Full Fillets, que està tope tremenda. Exacte, Full Fillets. Queden poques. Per cert, ja vindreu algun dia a Full Fillets, no ho sabeu, però esteu a la llista. Exacte, ja ho descobriran. Sí. Pues això, com estàs? Estàs bé? Molt bé, a gust. Emocionat? Sí. Porto des del dia que m'ho veu dir, el dia del meu cumple, nerviós pel dia d'avui. És el millor regal que t'han fet. Sí. Hòstia, quin és? Va, comencem ja. Hòstia, parlant de regals, porto un regalet per vosaltres. Ja? Què? Ja? Què és això, la revolta? Què és això? Sí, no? És com... Dic, hòstia, sí, us el dono ara? Sí, home, sisplau. I això que l'aniversari era el seu, I, a veure, tot això... Ho ensenyem al vídeo. Oh! Espera, vull ensenyar la càmera. Punt i seguit. Està l'enfoque en manual, però bueno, es veurà. Vámonos. Un regalet, una tonteria. Ara, doncs jo crec que el conductor del programa... Sí, això ja és... Mola molt perquè posa punt i seguit, és xulíssim això. Clar, sí. Això, cada programa passen coses més estranyes. Sí, i estem a tope amb això. Am, Sergi, que no vull carregar-m'ho, A més, no et preocupis. Pels que no ho heu vist, posa punt i seguit, però com literalment un punt i seguit. Bueno, és que us vaig estalquejar i vaig veure que l'Instagram era com punt efectivament. i seguit. Teníem por que algú no ho pillés, de que la rodona és el punt, no? Però... Ho vaig pillar. Fantàstic. Ostres, espera, quanta... Hi ha algú més? No, ja està. Molta bossa, no? S'ha de dir que el regal és únic mundialment. Vale. És molt exclusiu, sí. Vale, un altre cop punt i seguit i espera un moment, farem una foto d'això perquè, clar, després el packaging... Pots desembolicar-lo, Eh? Pots desembolicar-lo. Sí. Vale, sí. Clar, està escrit, pensava que estava escrit al packaging. No. Vale. Una cosa, què és això? O sigui, som tan estimats. Em sento poderosíssim. És un quadre. És un quadre... Jo veia això. Què dius? És un quadre fet especialment per mi, amb molt carinyo per vosaltres, perquè el pugueu ficar com al fondo. Home, mínim, o sigui, no vaig córrer del programa. Sí. Ara no hi haurà forma de penjar-lo. De fet, el posarem aquí, davant del micro. Hòstia, crec que és el millor dia de la meva vida, tio. 100% això o el dia que vaig néixer, no sé. Espera't, ho posarem així i ara l'acabem de posar selfie, perquè es pot posar allà, no? Bueno, sí, fes la foto. Sí. No hem fet programa encara. No hem fet programa, però és que no passa res. Us agrada o no? Ens encanta. No, moltíssim. O sigui, això serà la nova foto de perfil de xarxes. Sí. Doncs, hòstia, és un honor. És un honor. La veritat és que... Fac Canva, embrace little. Clar, tio, clar. És que, bueno, això té una explicació i és que m'heu dit que aquí no es podia parlar de feina. Efectivament. I hi ha molt poca gent al món que ho sàpigui, però jo fora de la feina, un dels hobbies que tinc és pintar. I llavors vaig pensar, els hi faràs un quadre.
i bueno, i aquest Però És en sèrio? Sí. Què dius? Sí, tinc quadres com per fer una exposició, però, Hòstia. però no la faré, no crec que la faci mai. Que fort, espera un moment, hi havia un bitxo per aquí voltant. Hòstia. Mira, sí. Bueno, molt fort. De fet, la idea original d'aquest programa... Ara estic molt emocionat. Sí. Que guai, nice! És el millor, és el millor. No, de debò. O sigui, la idea original d'aquest programa era precisament descobrir què és la gent a part de la seva feina, perquè, clar, òbviament, doncs, molta gent no sabrà qui és el Sergi, tampoc direm a què es dedica, però jo amb ell quasi bé sempre havia coincidit per temes de feina. Després sempre hem anat a fer una cervesa i tal, però clar, a vegades costa molt indagar en les persones, i precisament per això volíem fer el programa de ràdio, per dir, vale, però qui és el Sergi? No qui és la seva empresa o ell com a... Qui és el Sergi? Totalment, i jo concretament quasi tothom que conec és per feina, vull dir... Clar. Els meus amics, família i parella saben que moltes hores estic en feina i avui no parlarem de feina. Exacte, I m'encanta. d'on et ve això de pintar? Vas començar-ho de petit o...? No, crec que va ser... Quan va ser? 2017, 2018, fa res. Jo de petit sempre quan... o sigui, a classe, que fèiem visual i plàstica, era el pitjor de la classe. Vale. I dibuixava malament, el profe d'allà, que, bueno, és igual. Qui és? No crec que escolti el programa, però bueno, no direm el seu nom. Mai se sap. Pues, sempre em deia que fatal, que ho feia molt malament i tal. I el 2016-2017 que treballava... Merda, no podem parlar de feina, però és igual. Un dia amb una feina que jo tenia... Sí, ara sí. No direm quina, pues, vaig anar a una casa i vaig veure un quadre que em va impactar molt i l'home de la casa diu, hòstia, l'he pintat jo, i era un quadre super simple, o sigui, no era un dibuix concret, o sigui, era bastant abstracte i tal, i em va molar molt, i em va dir, hòstia, doncs tu, que ets artista, podries pintar. Jo, no, és que sí, sóc artista, però la pintura mai se m'ha donat bé, a visual i plàstica em deien que dibuixava fatal, o sigui, jo quan dibuixo una persona faig dos pals, un pal amunt, un pal així i una rodona, saps? Bueno, com malament. Sí. I sempre s'havia donat malament dibuixar, i aquesta persona em va dir, hòstia, tu que ets músic, bueno, que t'agrada la música i tal, prova un dia de posar música i pintar. Hòstia. I d'aquí va començar, és molt rotllo Kandinsky, que el Kandinsky, bueno, tenia, com es diu això, que sent... Les composicions. Sinestèsia. Sinestèsia, aquesta és la paraula. Vale. Tenia sinestèsia i quan sentia música veia colors. I llavors va començar, i Kandinsky deien que és com l'inventor de l'art abstracte, que no és ell, o sigui... No, però és que ho va popularitzar, no? Diguéssim una mica. Bueno, la gent diu que és ell, però realment, i diu que el va descobrir pintant un dia i que la seva dona va girar un quadre, o sigui, ella estava pintant i no acabava de trobar el quadre perfecte. I la seva dona, endreçant els quadres i tal, li va girar, li va fer cap per avall i va dir, uah, és això! I llavors diuen, ell es va inventar l'art abstracte i no, va ser la seva dona que li va girar el quadre, per tant, no era ell, era una dona. Però després es va descobrir que 100 anys abans, o sigui, el Kandinsky és del 1900 i pico, 1900, justet. Pues, justet. És això. I al 1800 es va descobrir, a posteriori, que hi havia una dona d'on era? De per allà les Canàries o així, que ja pintava, ja feia art abstracte al 1800. Això no ho sabia. I bueno, hi ha molt poca gent que ho sap, però vull dir, si busques d'això, hi ha molt de... Kandinsky no és el propulsor del... Clar, però és que 1800 dona i de Canàries tenia tots els números... Clar. De Canàries, és que això, i reivindico això, doncs que moltes vegades ens pensem que hi ha homes davant i no, realment hi ha dones. Sí, no, hi ha un munt de coses i m'agradaria saber, però crec que mai es podrà saber, perquè sí que hi ha dones que han arribat a triomfar en el món de l'art i dones que potser hem arribat a saber coses, però moltes vegades crec que hi ha moltes dones que no sabem mai... Sí, total. No? Ja, amb l'art, o sigui, dius, vinga, un pintor, i començaràs a dir noms d'homes. Sí. I fins i tot amb la música, bueno, ara la música estem anant una mica millor, que hi ha més dones. Sí. Però jo què sé, per exemple, la nova cançó, que hi havia el Lluís Llach, el Serrat, el Raimon, tot això, tot eren homes. Sí. Però hi han les dones de la nova cançó, que no són molt conegudes, i la Berta Sala, no sé si la coneixeu, té un projecte que es diu Les dones de la nova cançó, que és molt guai perquè
dona visibilitat a les dones de la nova cançó, que n'hi ha moltes i ningú sabem noms. I realment hi havia també dones de la nova cançó. Això és molt fort i perquè Punt i Seguit és un programa que tracta del que tracta, però m'encantaria tractar un munt d'aquestes coses, però no dona, no? Però sí. Perdoneu, que jo... No. Sí, me'n vaig per les rames, un reel molt maco, molt tallable, molt editable. Exacte. No, i és veritat, i sí que és cert que quan és això, no? Quan parles de pintors, et parles de pintors i diràs, i alguna dona? I et diran, Frida Kahlo. Ja està solucionat. Sí. Però sí. Dit això, potser hauríem de començar el programa. No he començat encara, Hòstia, no, ens hem oblidat. Sí, bueno, jo no m'he oblidat, t'has oblidat tu. Sí, Vaya conductor, A veure, aquest programa té 3 seccions, vale? La primera secció, i és una mica d'on ve tota la movida aquesta del no parlar de feina, és imagina't que fa 15 anys que no ens veiem. Ens hem de posar al dia, però no em pots parlar de feina. Què m'expliques? Com ha anat la teva vida els últims 15 anys? 15 anys metafòricament, Aviam. 12. Sí. Ja. Bueno, jo el que faria potser és, si em trobo... Si ets tu, amb tu, sí, amb mi mateix. Et trobés al cap de 15 anys, et diria, ei, què tal, com estàs? I llavors segurament em començaries a parlar tu i jo t'escoltaria. Sí, perquè parlo bastant, efectivament. Clar, i llavors aprofitaria això i llavors a la que em vagis explicant coses doncs ja vagis sortint. M'agrada molt això de passar la pilota, saps? Sí, I llavors, què tal? O sigui, el primer que diria, què tal, com estàs? Com va tot? I llavors ja començaries a xerrar, i llavors, perquè crec que avui en dia la gent necessita molt xerrar, i ho dic jo, saps? Però crec que em trobo que a la gent li costa escoltar i té necessitat de parlar molt, saps? I llavors és guai com això de escoltar, saps? Amb algú que fa, quants anys has dit? 15? Doncs preferiria escoltar, veiem, que ha sigut el teu, i llavors si em preguntes, vale, i tu anar fent? M'agrada molt el concepte anar fent. Anar fent. Està bé. I llavors, amb la conversa, ja, si surt alguna cosa, llavors ja... M'agrada molt anar-me per les rames, saps? De surt alguna cosa, vinga, saps? No m'agrada com tenir alguna cosa preparat. Soc el Sergi, que no sé què, i he fet això i tal... No, vull dir, no sé, sobre... Ja, sí, tenir un currículum vitae, no? Vaig estar no sé què, vaig estar amb no sé qui, vaig... Sí, no. Com us he dit abans, amb una reunió de feina que hem tingut, quan conec algú, ja ho sé, saps allò que hem dit de no m'agrada de sí, doncs jo, tal... Exacte, aquesta plantilla, no? Tot això no m'agrada. Per tant, diria, jo anar fent, tu què tal, com estàs? I que xerri l'altre. Ja està, 15 anys sota el paraigües del anar fent. O sigui, el anar fent pot abarcar 15 anys, Sí, total. Està bé, i això em porta un tema al cap, que sí que trobo que és molt cert, que la gent no... O sigui, és veritat que la gent ja no té... No és que necessitat, és que no vol escoltar, només vol parlar, i crec que això es veu molt també a xarxes i tot això, també una mica per la immediatesa de tot això, no? De no parar i escoltar-te, perquè és que ara no recordo l'exemple exacte, vale? Però era un tio que estava fent com... Crec que era un tuit o no sé què era, que dius que és llegir, que ja no és ni escoltar, que has de llegir, i a més és un tuit. I el tio començava com amb sarcasme i al final deia, però això realment... Crec que començava a dir com algo, com si fos d'Espanya, i diu, no, però això realment és Estats Units, per dir alguna cosa, no? Crec que era por ahí la movida. I la gent, no, ja, però Espanya no, però no sé què, i és en plan, no es llegis... I els seus comentaris de quasi tot era, no es llegis fins al final, no es llegis fins al final. Dius, tio, calma, saps? O sigui, què fas comentant abans d'acabar? Ja. I això ho veig moltíssim, però moltíssim, de molta gent que fa com aquesta mena de clickbait, potser, i la gent no s'espera fins al final, i crec que això s'està passant a la vida real. Sí, realment, com la gent xerra, i mira que jo soc de xerrar, però també m'agrada molt escoltar. La gent té necessitat d'explicar les coses, i per això avui en dia hi ha més podcast que gent que escolti podcast. 100%. Home, hi ha més podcast que persones avui en dia. O sigui, si haguéssim d'invadir el planeta podcast, surt 2 podcasts per humà. Exacte. I és per això, perquè la gent té necessitat de... I per això els psicòlegs tenen tanta feina, també. Sí, no. Però és que hi ha una cosa, i és que no pots tenir res a dir o no pots tenir tanta cosa a dir. No? És a dir, hi ha un punt de la teva vida que dius, és que no pot ser que cada setmana o cada 2 setmanes o cada mes tinguis algo transcendental a dir. Vull dir, nosaltres això no ho estem fent amb cap pretensió de sentar càtedra de res, simplement de dir, bueno, és que... De fet, si us plau, espero que no, Exacte, vull dir, perquè ens agrada xerrar i perquè ens agrada conèixer gent i portar gent i passar-ho bé amb gent que coneixem, vull dir, és una excusa per pillar 3 birres i tal, no? Però vull dir que...
o jo què sé, o aquests artistes tal, no? que estan fent declaracions i tenen tant a dir. Jo ho penso, sobretot amb jo què sé, amb cineastes que estan fent una pel·li cada any, que dic, tio, cada any tens una cosa a dir. Vull dir, cada any tens una cosa suficientment important a dir com per fer una pel·li. Vull dir, joder, si a mi em costaria fer una pel·li en tota la vida, no? No sé. També és la immediatesa de la societat, que, per exemple, un dia vaig anar a sopar amb els amics de les Arts, que vaig fer un vol amb ells, i vam anar a sopar i deien, hòstia, és molt heavy perquè la discogràfica cada any ens demana un disc nou, o sigui, cada any és un dia, però ens demanen com material nou i el públic el que vol són les primeres cançons, el primer disc. Sí. Però la indústria necessita novetats, perquè, saps? I és com, es necessita molta novetat i és com, però tio, si ens agraden les primeres cançons, però es necessita, o sigui, hi ha necessitat d'entrepar, de dir, hòstia, això és de la setmana passada, ui, ja és vell, vull alguna cosa nou, saps? Vull més material. És veritat, això passa molt. Bueno, això passa molt a la indústria del K-pop, que fan comebacks, i dic, bueno, comebacks, però és que o sigui, no, com que tornen, però és que potser fa 3 setmanes, o un mes que vas treure un EP, o un remix. Sí, no vam a mitges, però, és a dir, clar, l'Àxel s'entera tot això perquè jo estic molt ficat en el K-pop, i tot i que jo soc seguidor principalment de l'únic grup que no treu ni una sola cançó, però a part d'això... Felibatos. Sí. És el grup? No, Felibatos cortos. Sí. No vas a fer cortos cortos? Ojo, està bé. No pensava fer... Sí. No, jo segueixo principalment Blackpink, que no treuen música ni per atràs, però segueixo molts altres grups a part. I dins d'aquests grups està dos que segueixo, que són Stray Kids i Twice, que són de la mateixa companyia, i ja és per on van la movida. De fet, és quasi bé un meme, no? Si estàs en aquesta companyia, pues, et dona temps a beure aigua i ja estàs tornant a sortir a l'escenari, com qui diu, a l'estudi de gravació. I tenen molta mania de treure EPs, en comptes de LPs, treuen EPs, però és que potser en treuen un cada 6 mesos, 8 mesos, i clar, t'ho venen com un comeback i dius, però és que si no t'has anat encara. O sigui, jo, Stray Kids m'encanta, o sigui, és dels meus grups preferits. I els últims quina sort que cada 3 dies tinguis cançons noves. No, perquè, o sigui... No tens temps a pair, tot. Exacte, o sigui, ni cal Blackpink, que fa 3 anys que no treuen un disc, i ara trauran un EP de 5 cançons, que dius, a veure, després de 3 anys, això és lamentable, vale? Que això és molt com ho gestiona l'empresa i tal, perquè tot això va gestionat per empreses i es nota moltíssim que va gestionat per les empreses perquè tots els artistes que són d'una mateixa empresa, com tots segueixen el mateix patró, no? Llavors, aquests que són de JYP, que és aquesta empresa on està Stray Kids, i Stray Kids és un grup que em flipa, però és que els últims discs no els he digerit encara. I això m'ha fet que m'allunyi molt, perquè això està pensat, és cert que jo sóc una persona de 28 anys escoltant això, quan el target objectiu són nenes de 15 anys, vale? És cert. Però jo tinc una vida. Em pensava que anava a dir, tinc una nena de 15 anys dins meu. Dins meu, també. O sigui, això també, vale? Vull dir, em vaig mirar High School Musical 1, 2 i 3 l'altre dia, però a part d'això, o sigui, hòstia, que no em dóna temps a pair les coses. Dic, hòstia, l'últim disc encara no m'he pres les cançons o no tal, i ja estic tenint música nova. Llavors, és com que, vale, m'ho escolto, però ja com faig el check. Però perquè hi ha un empatxo. Al final és com si tu menges el teu menjar preferit cada dia, per molt que sigui preferit, arribarà un moment que no vols veure una truita de patates ni en pintura, no? Sí, i per això... Llavors, clar, jo crec que amb música nova, cada 8 mesos o 6 mesos, no tenint en compte que la música nova implica potser videoclips, actuacions, directes, promoció, tal, vull dir, quan tu ja has descansat de tota aquesta voràgine que ve, et diuen no, com va? Que dius, tio, fa 3 setmanes que aquesta gent està veient a sa mare per primer cop en un any. Clar. Vull dir, potser deixa'ls descansar, no? Perquè al final no és només música nova i callem, és això, llavors és promoció, és premsa, és videoclips, és directe. Clar, també a nivell d'esgotament mental per un artista, tu pensa tot el que implica això de fer concerts, anar a fer tal, i a l'acabat diguin, vale, doncs que ara ja has d'estar, o ja portes temps currant o ja t'has de ficar en el nou disco perquè d'aquí 4 mesos necessitem un nou EP, i és com, hòstia, tio. Però clar, no sé si en el K-pop les cançons són dels artistes o hi ha, diguéssim, compositors i productors a part. Depèn. No, conec zero K-pop. Depèn. És cert que és una indústria que hi ha molt... Tenen un compositor, que passa que tenen 2 o 3 compositors que moltes vegades estan assignats al grup ja. Llavors és com quasi bé un altre integrant. En el cas de Stray Kids, que és el que comentava,
3 del grup són els compositors i tot això, i n'hi ha un altre que de tant en tant els ajuda amb força freqüència, però bueno, sí, generalment són 3 del grup, el grup són 8, perdó. 8 i tots canten i tal? I tots ballen, i tots canten, fan tots salts. ballen. No hi ha músics, diguéssim, en l'escenari? No, o sigui, quan ells fan directe hi ha músics, però no formen part del grup. Sí, però en directe hi ha músics i... Ells en concret no, crec. Vale. Ells en concret, si no estic equivocat, no, els vaig anar a veure a Madrid, però perquè... No et vas fixar si hi havia músics o no? No, sí, o sigui... Hi havia focs artificials i els focs artificials, les llums i els balls ja... És que ho he dit molt ràpid perquè, clar, amb Blackpink ja et porten músics i Twice en certs espectacles també porten música, Twice són 9 també, per començar això necessiten espai a l'escenari perquè són molta gent i ballen i tal, però en el cas de Stray Kids perquè sí que és cert que porten com molt espectacle, van portar fins i tot un gegant inflable, no ho acabo d'entendre molt bé, i com, no sé, era un bitxo allà que s'inflava per una cançó, després focs artificials. Llavors... Com el porc aquell de Pink Floyd, no? Exacte, sí. Ja, volant. Exacte. Doncs Stray Kids en concret no, però o sigui, suposo que també depèn, si fan un concert a final de gira i tal, potser sí, però n'hi ha molts que en porten, però en aquest cas els propis productors estan dins del grup i se saben qui són i tal, no? Diguéssim que tenen com divisions, i uns són els que millor ballen, uns són els que millor canten i uns són els que produeixen i tal. I sí, és això, llavors allà sí que tenen. Per exemple, Blackpink són 4, vale? Però són com 5, entre cometes, perquè està el Teddy, que és el que produeix tot. Llavors, que a grandes rasgos, són 4 que donen la cara, però són 5 en el grup, com qui diu. Però, com la broma aquella, no? Que Paul Thomas Anderson és el quart de Haim. Ah, sí, exacte. Els grava tots els videoclips, els fa com totes les campanyes, no? En plan, com els Beatles, que hi havia el quinto Beatle, no? Que exacte. George Martin, no? No, George Martin, aquest no és el cantant de... Hòstia, ara em fas pensar. De Coldplay, no? No, Chris Martin. Chris Martin. George, no, és veritat, perdó, no soc fan de Coldplay. El quinto Beatle i exmarit de la Dakota Johnson, vull dir, com a dos hitos vitals, no suposo? Chris Martin, concretament, fa gràcia perquè... Merda, no es pot parlar de feina, no ho puc dir. Bueno. És anècdota graciosa? Depèn de qui li faci gràcia. Bueno, no ens fa gràcia, total, és una boda que la núvia es diu Chris i el nuvi es diu Martin. Hòstia, bueno, està bé. Llavors faré la boda de Chris Martin. Està bé. I et poden pagar bé? Està bé. Exacte. Bueno, vull dir, no passa res perquè la gent encara no sap de què treballes, per tant no passa res. És stripper i les bodes... Una cosa, jo abans de passar el minut de l'absurd hi ha una pregunta que volia fer arrel del que ha comentat el Sergi a l'inici, i és quines coses creieu que igual s'us podrien donar molt bé però que mai us heu atrevit a provar-les, no? Arrel del que deia el Sergi, de que un dia es va atrevir a pintar i va dir, hòstia, doncs igual... Bueno, no, crec que no se'm doni bé, No, però que vull dir que al final... Però pinto, però m'ho passo bé. Però vull dir, és una cosa que portes gairebé 10 anys fent i que has anat fent, saps? Vull dir, però mínimament t'agrada fer-ho i tu passes bé. Una altra cosa és que el resultat sigui millor o pitjor, no? Però potser dius, hòstia, igual jo m'ho passaria superbé fent una cosa, però potser mai m'atreveixo a provar-ho per lo que sea. Jo crec que un àmbit que m'agrada molt i és curiós perquè el tinc aquí al costat, i és que m'agrada molt fer fotos i vídeos. O sigui, m'encanta. I crec que se'm dona bé perquè hi ha com... amb la família i amics i tal, hi ha molt la conya que jo de vegades, amb coses i tal, faig fotos i tal, i tots, uah, que guai, quines fotos més guais, o que bé que fa fotos i fa vídeos al mòbil del Sergi. I allà, no, que no és només el mòbil, saps? Vull dir, és molt important l'ull, i a mi m'agrada quan faig fotos i vídeos i coses, però vull dir, és zero professional, vull dir, rotllo així, i m'agrada molt quan fer fotos i tal, buscar com l'angle i tal, trobar el d'això, i en vídeo també, i m'agrada molt la fotografia i el vídeo, i crec, no sé, potser queda molt de xulo, però crec que tinc com potser la mirada aquesta, i de vegades hi ha molta gent que em diu, oh, que guai el mòbil del Sergi, quines bones fotos i vídeos, i jo... saps? I és un món que sempre m'ha agradat, i la foto, per exemple, vaig dir, m'agrada molt la foto, i fa molts anys, vaig comprar una Canon EOS 50, no recordo quin número, una càmera. La 50 podria ser. Però vella, fa molts anys. Sí, llavors sí. És 2008 o por ahí. Por ahí. I dic, hòstia, me la vaig comprar a segona mà perquè m'agrada molt i tal, i vaig començar allà, hòstia, que si el diafragma, la ISO, no sé què, i
fatal, o sigui, em perdia. És normal. I vaig estar allà com intentant aprendre, però no hi havia manera, i agafava el mòbil o feia una foto i, hòstia, em quedava millor amb el mòbil que amb una càmera, i per això no he entrat mai en aquest món, perquè que si la ISO, no sé què, no sé quantos, però m'agrada molt amb el mòbil, doncs, quan vaig, jo què sé, si vaig a la muntanya, a caminar i tal, doncs m'agrada molt com buscar, saps? A l'enquadre, ja. Enquadre, sí. Ja això és la resposta quan et diguin que el teu mòbil fa molt bones fotos, ja ens la va donar el Tom Cruise, quan va dir que no és l'avió, és el piloto. Hòstia, doncs saps que jo sempre dic no és el indio, és la fletxa. Clar. O sigui, molta gent que em coneix ho sabrà, perquè aquesta frase la dic sempre. També, merda, torno a parlar de feina. A l'estudi, és igual. En el que treballo jo, moltes vegades també ho dic. Sí, perquè hi ha una part d'equipament que diuen, clar, que bé fa això, no? Sí, i dic, no, és més important l'índio que la fletxa, perquè tu li dones un tros de pal a un bon índio que apunti bé i tal, i tocarà. Li dones la millor fletxa amb la punta de diamant i tal, un tio que no sap tirar, pues no et servirà de res. Home, efectivament. Odena Village ha sigut testimoni que ens poden donar les millors fletxes del món que puntuem 0. Sí, vam estar en una espècie de... no sé què era, com un esdeveniment. Un acte per la Marató de TV3. Sí, era un acte, a Odena Village. I van muntar com unes dianes de tirar a marc, però com per nens, vull dir, eren... Les fletxes aquestes de ventosa. Sí, i nosaltres vam dir, puta madre, anem a fer-ho. Bueno, puta madre, o sigui, sí, ens ho vam passar bé, però... de donar a la Diana un parell, Va ser un insult a l'olimpisme. Totalment. Però Déu, no, és que la fletxa... Exacte. És que la fletxa no té l'aerodinàmica, no té la fibra de vidre de primer nivell. Una cosa, esteu veient els Jocs Olímpics d'hivern? Són la puta polla. No els estic veient, però sé que són molt locos. Bueno, sí, l'altre dia vaig anar amb un bolo. Ai, merda, joder, torna a ser feina. Bueno, és igual. Estava un dia sopant... Vull que sàpigues, ets el pitjor convidat, ets el que pitjor ho porta. Sempre parlo de feina, no? Acabem d'anar. Bueno, total, estàvem en un sopar i de fons hi havia els Jocs Olímpics i estaven fent curling Canadà contra Suïssa. Hòstia, superinteressant, m'encanta el curling. Doncs amb el curling està passant una cosa, a part que tot el món està enamorat de la Stephanie, la italiana. O sigui, Stephanie és una italiana. Sí, és la italiana que llença normalment i és una noia, diguem, agradable de veure. Però... Itàlia són bons amb el curling? És el que t'anava a dir. El que passa és que Itàlia són bons i normalment els països nòrdics i Estats Units i Canadà són molt bons en això, en el curling. No? Suècia, Suïssa, Finlàndia, d'això són força bons. I Itàlia, que és Europa Mediterrània. No? I sí que és veritat que els Jocs Olímpics d'hivern es fan a Milà, per tant la selecció local normalment van com més a saco. No? Vull dir, Espanya, per exemple, el rècord de medalles el té Barcelona 92, però al final jugues a casa i dius, bueno, doncs intentarem honrar una mica el país. Però a Itàlia no sé si hi ha una tradició molt forta de curling o si és que des que van saber que organitzarien els Jocs Olímpics d'hivern es van fotre a saco, però són un equip força bo. I en patinatge, per exemple, avui en persecució per equips, de patinatge sobre gel han guanyat l'or. Com persecució per equips? Sí, persecució per equips és que comencen... S'empaiten. Sí, bàsicament comencen en punts simètrics de la pista i al cap de 5.000 metres, doncs, aviam qui està més a prop de l'altre. No? Hòstia. Això també, per exemple, en el ciclisme en pista hi ha la persecució per equip, la persecució individual. I, per exemple, avui Itàlia ha guanyat a Estats Units, que eren les clares favorites. Hòstia, sí, a punt i seguit s'aprenen coses, Sí, de tot, Bueno, i a mi em flipa el que seria com el biatlon, que no sé, crec que no es diu així, que es diu com esquí alpino i tal. No, sí, el del tiro. Sí, crec que és... El què? Biatlon, crec que sí. És bàsicament fer esquí de muntanya, que has d'anar com... Saps, que no és tirar-te... I llavors, sí, esquí alpí, llavors pares, pilles una escopeta de balins, fots 5 tiros i llavors tal. I el que he descobert avui és que si ets com molt manco disparant, en plan que els teus pares no et van portar a la fira quan eres petita que n'aprenguessis, pots sacrificar-ho i fer una volta una mica més llarga, com a una penalty. Rotllo, si tu millor, perquè tu has de fer les 5 dianes, i si tu millor dius, hòstia, em porto 3 i porto aquí molt de temps, doncs dius, a tomar pel cul, me'n vaig a esquiar, faig una com long lap i torno. Llavors... Minut de l'absurd. Un moment, perquè... Això ha sigut el minut de l'absurd. No. Vale. Tornant a la pregunta que tu has fet, quin d'aquests creus que se't donaria bé? Jo crec... A mi el curling se'm donaria excel·lent. Ho sabia que diries. El curling se'm donaria molt. Sí. Fregues molt bé a casa teva. Jo passo l'aspiradora que dona gust. De fet, les rajoles ja no es però ha de ser escombra, o sigui... Clar. Sí, però que ho he vist avui. O fregona, no? És com una escombra que... Sí, com una escombra, crec que és. Desfer el gel, llavors treu la capa de rugositat de sobre del gel i fa que el disc ovell patini més. Clar, però representa que sempre n'hi ha dos, que un frega d'una forma perquè faci més pendent i la tetera aquella corri més,
revés i l'altre frega al revés per fer una mica de barrera i no corri tant. Clar, perquè han de quedar en un punt just, no? Bueno, és com la diana, petanca, no? És una petanca, llavors juguen a un tira una fitxa, se la treuen, no sé què. Està bé, està bé. La Diana, gran DJ, no? Exacte, totalment. I de fet això em recorda que quan jo anava en bicicleta de petit per carretera i tal, que el meu pare em deia als costats de la carretera, des del mig fa com una mica de baixada pel pes dels camions. No? Llavors era com una forma quasi de pillar una mica d'embranzida, no massa, però... Com no he pillat? És a dir, tu tens una carretera, doncs pel pes dels camions, les rodes als costats, és a dir, cap a la banda de la connectivitat la carretera realment no és recta, fa una mica així. Llavors, si tu hi vas pel mig, té com una mica de pendent, saps? I, bueno, és això una mica com el del curling, no? Que al final són petites coses, però que fa la diferència. A part, es carden uns crits, perquè, clar, la llançadora llença, i bàsicament ella, clar, estava veient la trajectòria amb molta més perspectiva que els que van fregant, que van al costat, llavors, clar, si comença a cardar uns crits rotllo, right, no sé què, i els seus codis i tal, i comencen a cardar uns crits bastant heavies. Com si fossin gossos d'atura, no? Exacte. Vale, minut de l'absurd. Minut de l'absurd, perquè jo crec que el que se'm donaria bé serà cantar, així que minut de l'absurd i us faig una intro. Molt bé. Amb autotune, no? La secció del minut de l'absurd és aquesta secció meravellosa en la que et plantegem dos temes, vale? A mi, A tu. Però la d'absurd no era que ell cantava una cançó? No, això és només la intro. Això és la intro. És només la intro, això. Perquè et donem dos temes i mentre tu penses el tema, jo et canto dos o tres frases. Ell t'inspira. Llavors, jo et donaré a tu dos temes absurds a rabiar, a matar, i tu n'has d'escollir un, el que més il·lusió et faci, i durant un minut l'has de defensar com si fos la cosa més normal del món. Vale. Com si fos una ponència. M'he oblidat d'un. Puc arribar a ser molt convincent. Vinga, va, aviam si és veritat. Si t'has oblidat d'un, l'enxufes un i ja està. Mira, el primer és que abans de començar un llibre, vale, tu hagis de decidir quin capítol et saltaràs. Vale. Però per número, o sigui, no saps de què va. El capítol 10 no el llegiré, el capítol 5 i en cada llibre ho has de fer en un. Vale. I l'altre quin era? Sí, vale. I l'altre és que els tràilers de les pel·lícules menteixin. És a dir, que diguin potser que surti un actor que realment no sortirà, o que digui que dirigirà algú que realment no dirigirà, i així. I llavors tu en el tràiler realment llavors vaig gravar la pel·li i diguis, hòstia, doncs... En veritat, d'allò del Tom Holland surt el Denzel Washington, saps? Exacte. Llavors, mentre tu penses, jo faig la intro, que avui, i seguint en la temàtica friki de l'altre dia, doncs avui serà l'opening de One Piece en català. Així que, rere els somnis i els anels, tots surquem al vent, és el tresor més gran del món i junts el buscarem. Hauria d'haver sigut l'himne d'Itàlia en honor a... Una cosa, ha estat prou ben cantat. Sí, no? Sí, perquè avui he dit, com que he dit, que crec que se'm donaria bé, normalment busco una cosa que no m'encaixi gens amb el to. Anava a dir, joder, no està mal, vull dir... Clar, normalment busco que sigui... He sentit cantants en directe pitjor, saps? Vull dir... Normalment busco... Miqui Núñez? No, home, no. No, Miqui és un crec, supermaco. Perquè li vam tirar bif en un programa. Però gratis, no ens ha fet res. La cosa és, jo esperava que deixis l'himne d'Itàlia en honor a la seva victòria a patinatge de velocitat per persecució per equips. Tu creus que és algú sap l'himne d'Itàlia? Fratelli, calzone, panini... No cridis tant al micro. Ho tens clar? Sí. Aviam com era el segon, crec que... Que el trailer de les pel·lícules menteixi. Això. AI5... AI5 de què? O sigui, 33 o 35? Ara. Sí. Pues a mi m'encanta que els trailers de la pel·lícula menteixin, perquè és la manera que després la pel·li et sorprengui. Per què? Perquè de vegades hi ha trailers que tu veus el trailer i dius, vale, hi ha moltes pel·lis que són com molt òbvies i al final amb el trailer hi poden haver petits spoilers i tal, i llavors és com, prefereixo que el trailer digui una altra cosa i llavors quan vas al cine dius, uah, que surt aquest actor, hòstia, que va d'una altra cosa. I crec que és molt guai que els trailers menteixin perquè el dia que vagis al cine llavors et sorprengui, perquè si no el tràiler és com t'intenten mostrar una cosa i quan vas al cine dius, hòstia, ja sé de què anirà, saps? I crec que és més guai no saber a què vas i que et sorprengui la vida. Bé, 10 segons, m'has de tirar 10 segons. Va. Bueno, i això, que la clau és que et sorprengui la vida i que no te venguin motos com fan alguns trailers que et venen la moto de ja aquest actor, aquest no sé què i tal, i és com, m'és igual, vull veure la pel·li i decidir si és bona o no.
i temps. Molt bé. M'ha agradat com t'has sortit. Aquests 2 segons finals són duríssims. Clar, 10 segons més, que ja ho he dit. Però m'ha agradat lo de... En plan, però que la vida et sorprengui que no et venguin motos. M'agrada enxufatellar la filosofia de la vida. És bona. És clar, et dona per samarreta. Està molt bé. Una samarreta, no? Que la vida et sorprengui ni que no et venguin motos. Exacte. No, a part, està molt bé perquè sí que és veritat que hi ha trailers que són horrorosos, que t'ho expliquen tot. T'ho expliquen tot i també crec que saber fer un bon trailer és un art, Vull dir, que estan molt bé. 100%. Però hi ha trailers que són una pel·lícula són uns highlights i dius, jo què sé, llavors és el que dius, no. Els highlights moltes vegades inclouen coses molt a prop del final, sí. Sí, o morts, o jo què sé, potser el trailer surt una ciutat derruïda i dius, vale, doncs ja sé que en algun moment no hi haurà una batalla super heavy, no sé. De fet, hi ha un meme amb això, jo he tingut una època molt otaku, per la gent que ens escolta que no sàpiga que és un otaku, és gent que li encanta l'anime, les sèries d'animació japonesa, i els openings, que són com la cançó que introdueix la sèrie, cada mes va per temporades, normalment, cada temporada té un opening, una cançó tot diferent, normalment, i les imatges que surten moltes vegades és meme de que hi ha gent que se'l salta, perquè és això, en plan, recordo sí, exacte. Recordo un d'una sèrie que es diu Fairy Tail i em va fer molta gràcia perquè és que hi ha una saga que estan en una illa, vale? I aquella illa té un arbre gegant al mig i en l'opening es veu com l'arbre cau, però clar, o sigui, com des del primer capítol d'aquella saga, i jo en plan, però a veure... I a la sèrie acaba caient. I acaba caient. I dic, però això, qui ha fet això? Home, l'opening de Dragon Ball, per exemple, em molava, perquè no tenia res a veure amb la sèrie. Era com una anada a l'olla, jo què sé, quan era petit que anava allò de les estrelles, que deien... Les estrelles... Sí, que anava com corrent, saps, pel món, i no tenia res a veure. Anava per mars i muntanyes i per tot l'univers, que també, els Amics de les Arts que has mencionat abans, després tenen una cançó dedicada a aquest opening, que m'agrada molt, perquè és això, nosaltres som molt fans dels Amics de les Arts, fan facts, sí, hem anat a diversos concerts i tal. Bueno, en aquest concert que vam fer dels 20 anys. Sí, molt bé, i són bona gent, confio. Sí, són molt manos. Ens toca concloure el programa. Cada cop ajuntem més les seccions, Vull dir, cada cop s'estaran més l'olla. El que passa és que ara estem plantejant si això ho allarguem una miqueta. Això el que? El programa? Sí, que potser... Crec que és guai, que sigui llarg i que la gent, saps? Vull dir, mola que no hi hagi com un límit, saps? Que després... Clar, vam començar amb mitja hora, cada cop s'apropa més als 40 minuts. Sí, l'últim dura 45, crec. L'últim dura 45, llavors, bueno, hem de valorar, però això és una discussió que tindrem a part. Arriba la secció màgica, que és la cançó del convidat, que per cert, la inspiració del títol de la cançó del convidat és la cançó del Soldadet de Manel. Vull dir, és literalment bueno, també no la pots batejar molt creativament, una secció on el convidat porta una cançó, no? Però mira, estava escoltant la cançó del Soldadet i dic, hòstia... La cançó del convidat. Sí, la cançó del convidat. No, per tant, Guillem Gisbert, quan vinguis al programa, espero que facis una cover. Que queden 4 dies perquè vingui. Queden 4 dies. Sí. No. Això, bueno, que ens escolten en 8 setmanes, per si de cas, no? Vale, doncs jo faré una, no sé si dir-li actuació o així, que pel meu cumple ho vaig fer, que crec que no vau venir a la nit. No, al final no vam venir. Doncs a la nit vaig fer una mica una sessioneta de DJ. Ojo. I... Em poso els cascos, llavors. Sí, clar, perquè bueno, pots sentir pel mòbil. Bueno, res, és friquejar una mica, que ara m'he viciat molt amb això de fer música amb un puto mòbil, però poden fer coses guais. Pues començo. Vinga, eso es, perfecte. No? Sí.
fins aquí. Molt bé. Molt bé, molt bé. Vull que sàpigues que hem fet l'excepció perquè sempre despedim... És veritat, ens hem oblidat un altre Sí, cop. sempre despedim el programa abans de la cançó del convidat, però avui volia dir-te que bé que ho has fet perquè confiava plenament en que això seria l'hòstia i m'ha sorprès molt, és que no sabia què portaries. Llavors, Jo patia Us hem perquè volat? l'he vist en motxilla i dic, quan serà aquí una K i una cosa... Què va, amb el mòbil, Amb el tio? mòbil, és que el Guapíssim. mòbil, amb aquest mòbil que fa tan bones fotos, tan Clar, boniques, exacte, pot també fer fa bona música. Exacte. També fa bona música. Hòstia, però està guapo, pare. Us ha molat la sessió i tal? M'agrada molt. Potser m'hauré de dedicar... Hauria de fer de DJ. Això hauries Ojo, de fer la típica gravació aquesta, no? Que es fa normalment com en lavabos super undergrounds amb un fluorescent a sobre, no? Que és Sí. la típica sessió de DJ berlinès de 3 hores Hòstia, això d'àcid mola. techno. I ara, o sigui, m'he baixat aquesta aplicació i és molt guai, i llavors també tinc teclats i cintes i tal, i afegeixo com música també, com, saps, allà, com impro, saps? El dia del meu cumple vam fer això, o sigui, vam fer com jam, i dins de la jam jo vaig posar com això, i va ser com una jam musical, però electrònica, i el Josu allà amb la guitarra allà, Ja ves. i ens en vam anar com una part més trance, acid jazz, bueno, i tal, Ja ves. i com tocant instruments i jugant amb això. Bueno. Que guapo. És divertit, és divertit. Doncs, Dit això, ens hauríem de despedir, no? Dit això, Punt i ens hem d'acomiadar després de convertir Punt i Seguit en un Tiny Desk Exacte. electrònic. Sí, amb el mòbil aquí. Sí, ben tiny. Vaya Tiny Desk, no? Un tio allà amb assentat amb un mòbil. No, bueno, de fet, això sí, si ho tinguessis amb un iPad, et pots anar a fer Clar, sessions por clar, ahí. sí. Sí. Pues, Doncs- gràcies per escoltar-nos una setmana més. Ens veiem Moltes gràcies. el dijous d'aquí 2 setmanes. D'aquí 2 setmanes. Un plaer, Sergi. Un plaer Igualment, un que plaer, hagis vingut. molt divertit. Esperem que t'ho hagis passat bé. Mil I gràcies tant. pel regal de nou, Exacte. el tornem a ensenyar. Sí, Punt i Seguit. tot això ho podeu veure a YouTube i a Spotify com a Punt i Seguit. I si no, per Instagram també ens podeu seguir. A Punt i Seguit Ràdio. Vale? I Tot així junt. veureu el contingut. Vale? Pues vinga. Salut. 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 Adéu-siau. Ciao. Ciao.